l'hospital. Hem de fer totes les gestions que consideréssim oportunes. Visita la unitat a qui va visitar, és a dir, pot ser la UAC, pot ser investigació, pot ser el cap de l'ABP, davant. I hem de ficar també l'hora d'arribada d'aquesta persona de dependències. I nosaltres som el suport dels jutges. Qualsevol requeriment de l'autoritat judicial ens fa cap a les OACs i nosaltres hem de gestionar des d'una citació, que pot ser una citació. Comencem a 8:45, que anem a formar el pati de banderes, totes les seccions juntes, aleshores allà passem novetats i després ens dirigim cap a les nostres aules. Fem 8 hores de classes cada dia, amb 1 hora per dinar entremig, i després quan acabem a les 6 de la tarda és quan ens quedem a practicar els procediments que hem donat a les classes teòriques i acabar d'estudiar per preparar les classes que venen el dia següent. Ja estem arribant, els companys han trobat la zona ja per accedir a tu, vale? D'acord, Narcís, tu tranquil·litza't, ara ja estem arribant, estem molt a punt. D'acord? I aquí hem fet un simulacre, que hem simulat que 2 edificis s'han enfonsat completament i en ell hi havia una sèrie de víctimes. Llavors això, hi havia una víctima que resulta que estava en fluxis, que diem nosaltres, que és una víctima que no té vida, un conscient en superfície i llavors una víctima molt enfonsada, amb un espai vital que n'hi diem a sota de la runa. Avi, deixin espai per la camilla, Per arrossegar-la una mica, arrossegar-la, Pot arrossegar? Vale, perfecte. Ahora 3. Aquí, 3. Vale, 1, 2, 3. ¿Cuándo pasa cada camino? Sí. Jo crec que el 360 s'ha fet prou bé, però potser sí que s'hagués pogut accedir una mica més, o sigui, des de dalt, però amb visió, no? I una mica... Potser de vegades hi ha gent que s'enfila i ja veu algú. I es diu, escolta, fem la recerca superficial, però allà jo ja estic veient que hi ha no sé què, no? Sí. Però bueno, en tot cas jo crec que ha estat bé. Farem exercicis dels bàsics de força resistència, treballem cames, treballem ara l'escalfament també molt adreçat a la part principal després, però seran exercicis que tothom coneix amb un material molt pràctic, com són discos, són pilotes medicinals, fem treballar la força resistència, llavors és un ritme continuat que podem mantenir al llarg dels 45 segons i 15 segons els necessitarem per canviar-nos d'estació. L'objectiu també de trobar-nos avui aquí és que parlem i comencem a posar sobre la taula els punts que siguin l'objecte de millora. També podríem fer referència potser a les novetats tecnològiques, aquestes simulacions virtuals que hem començat a posar en pràctica a l'Escola de Policia aquest curs actual i també a l'Escola de Bombers i Protecció Civil ja des de fa més temps. 3 vehicles per aquí, 3 vehicles per aquí, 3 vehicles més per posar-ho, 3 vehicles més per posar-los aquí. No és prioritari, però no vol dir que tu no, com que tens vehicles, que no el posis a posar. El traieu una mica
fer un 360, veieu que no tingui cap cop, cap cosa així important que allí no estigués, i comenceu a fer la revisió per les coses bàsiques que us he dit, ¿vale? L'aire, l'aigua, el checklist i l'estat general del vehicle, ¿vale? Aquí baix i al baix. Palanca. No arrosseguis. Veus que l'arrossegues? Puja i baixa i comença a pujar-lo més. Gira'l, ara sí. Perquè si no se me desplaça. Se me va desplaçant cap allà i no puc girar-lo. Sí? Agafen. Jo obro una miqueta, he de treure el braç. Ah, vale, fer la projecció. I venir a la projecció. Vale? Faci ell. Sí, jo allà, anem cap allà. Gira, vale, molt bé. Els autors parteixen de la base que per gestionar de forma positiva els conflictes és necessari passar del que normalment iniciem, que són les posicions, hem de passar a conèixer quins són els interessos reals. Contraposición de ideas, simplement. Contraposició d'idees, contraposició d'interessos, i per tant el que hem de fer és gestionar-los de manera positiva. Molt bé. Què més? Classes de conflicte. Vam veure classes de conflicte, no? També? Sí? Si jo vull posar un puntal, per exemple, just aquí, que és el centre del vehicle, potser em costa una miqueta. Per què? Com hem dit que treballava el puntal? Triangulació. Sí, i per triangulació, no? Té la punta trencada. Lluís, em costarà molt. Ja. Llevo desde el año 89-90, 31 promociones y bueno, voy por todo Cataluña y todo el mundo me conoce.
l'equip baixarà d'aquí cap a baix, aquí amb l'aparell, la part exterior de l'aparell, i la SAP a la part central. Sí? Doncs vinga. Pots obrir la palanca i baixar un trosset. Sara. Vinga, Marc, pots sortir aquí. Pensa que ara te l'hauràs d'emportar avall, Sara? Això pot ser que se van amb mi. Ai! Vinga. Vale, Marc, fa una estirada. Baixes una mica més. Perfecte. No li deixis un cas. Hi ha tres possibles causes que augmentin o baixin les morts per accident de tràfic. Una, que la causa principal, no l'única, però la principal sigui el vehicle, que sigui la xarxa viària o que sigui el conductor. Quan hi ha un accident per un excés de velocitat, que el cotxe no se'n vagi a l'altre cantó de sentit i per tant no hi hagi un impacte frontal dels cotxes. Tenim una plaça, tenim un lloc, tenim un entorn en el qual tenim 3 persones que faran de prostitutes. Tenim uns menors i tenim una persona que d'alguna manera demana serveis sexuals. No. Hòstia, no sé, no. La llei de denunciar, per què? És denunciar, per què? Per incitar la prostitució. Jo no he citat res. La coordinació bastant correcta, han anat intercanviant pesos de la intervenció, que el que fa de control no s'ha dedicat estrictament a fer de control, han anat combinant. Bueno, bastant correcte, Una cosa com comparteix amb el sergent és el fet de posar la guinda al pastís, de la pregunta bàsica. Sí? I després els hem donat una mica d'ajuda. Hem dit que a testimonis hi havia els menors que han passat una mica d'ells. Te lo grande. Ahora aguanta de aquí. ¿Aguantas? Avui per ells és el primer dia que tenen contacte amb les pistoles semiautomàtiques que tots ells tindran de dotació als seus diferents serveis, tant al col·lectiu de Mossos d'Esquadra com a la resta de les policies locals de Catalunya. Primer de tot, alimentarem el carregador, val? I un cop tenim el carregador alimentat, passarem directament a agafar l'arma. Baixarem la corredora i, com he dit, l'arma sempre quedarà en simple acció. Passarem l'arma a doble acció, d'acord? Introduirem el carregador a l'arma i sempre ens hem d'assegurar de sentir aquest clic que ha de fer l'arma, que és el que ens diu i ens garanteix que ha quedat ben agafat el carregador a lo que és el bastiment de l'arma. D'acord? Sí? I ara, quan no hi ha cartutx a la recàmera, sí? No s'aguanta. Llavors, tinc que fer-ho jo, no? Clar. Això? Val. Li explico per què passa aquesta seqüència. Val? Val. La desmuntaré un moment. Tens una arma de classe vermella.
Com ha anat això? Com ho heu vist? Bueno, que si no s'hagués canviat cap al costat estava molt bé. Heu fet el que nosaltres volem que feu, és a dir, munteu una línia, la pressuritzeu, la comproveu i quan estigueu segurs que està en perfecte funcionament, llavors us plantegeu entrar a aquest espai confinat. Situacions reals d'ús d'arma de foc? Sí. Sí, el del Manuel Giovanni? Correcte. Vale, doncs mira, un pan. Sí. És aquest d'aquí. Mira, són 15 dies de préstec. Vale, perfecte. perfecte. Que estàs donada d'alta? Sí, sí, sí. Vale, doncs, cap problema. Bueno, jo és que era vigilant de seguretat i arrel de veure-me com actuava en el supermercat, perquè treballava en un supermercat, doncs em va començar a motivar el tema aquest de la seguretat i vaig pensar, doncs per què no donar un pas més i presentar-me a una oposició de policia. I vaig veure doncs, que de totes les oposicions, la de Guàrdia Urbana és la que més em cridava l'atenció. I aquí estic super il·lusionada. Ara ho recolliré jo. Hem tirat directament, sense recollir res. Això és una pràctica d'incendi urbà. En aquest cas farem servir les ulleres de realitat virtual, que no sé si les coneixes, no sé si has treballat mai amb elles. Vale. T'explico. La idea de les ulleres és que te les poses i immediatament diguem que entres en un món virtual on tu et pots moure. Físicament et pots moure i virtualment et pots moure amb el mando. Els altres pisos quan això ja estigui l'incendi controlat. Pots entrar a la farmàcia si vols. Tu què et sembla això? De 1 sobre 10, quina... Puntual, no? Això és el de temps que es podia posar el tema de rumb. Aquí el que estem intentant és, com que no pots estar tot el dia volant, no pots gastar moltes hores de vol amb entrenament a tots els comandaments, el que estem fent és un pas previ per dir, bueno, tu quan vagis amb helicòpter el que veuràs és aproximadament això. És evident que amb helicòpter ho veurem una mica diferent, però això s'hi sembla bastant. Perquè tu estàs fent remat o estàs fent extinció?
Veieu, el fet de tenir les mànegues empalmades fa que en fem molta Tenim una línia de defensa, vale? I nosaltres volem cremar tota la parcel·la aquesta. Com comencem? Comencem amb un patró de cua, que es diu. Vale? Comencem ben bé arran de la línia de defensa, amb punts o amb línia, vale? I aquests punts o línies com poden evolucionar? Només poden evolucionar cap avall, no? Són 30 aspirants en secció, 28 en formació. Tenim el senyor Zamora i el senyor Martínez, que estan malalts. 2 baixes, no? Sí. Cada matí, abans de començar la jornada lectiva, els alumnes del curs de formació bàsica per a policies formen i és el moment en què comprovem que tots els alumnes estiguin presents i ens informen si hi ha algun lesionat o si hi ha alguna altra incidència. Aquest any tenim 49 seccions, que són grups de policies locals i Mossos d'Esquadra de tot Catalunya, que estan de forma conjunta barrejats i són gairebé aquest any uns 1.500, 1.400 i escaix. Atenció! Ferms! Ara! Mitja volta! Ara! Descans! Ara!